i és aquesta: no tingueu por. La crida doncs que sentim avui en l'Evangeli és una crida a la confiança en Jesucrist, a la confiança en Déu. Malgrat les dificultats, malgrat els contratemps que hi poden ser a la nostra vida, pel fet de ser cristians ningú no ens estalvia les dificultats i els problemes, però malgrat això Jesucrist està al nostre costat per afrontar i per superar aquestes dificultats. I m'agrada aquest Evangeli perquè aquest no tingueu por és el que també devia ressonar en el cor de Sant Magí, el qual ens presideix, i el tenim allà, doncs, que ens presideix la Santa Missa d'avui i presideix doncs, la Festa Major, per dir-ho així. Aquesta confiança del màrtir, aquesta confiança del que vol ser testimoni de què? Testimoni de l'amor de Déu. I us he de confessar que jo no sabia gaire cosa de Sant Magí, us ho he de dir, però quan llegeixes i busques doncs, sobre la vida, d'alguna manera t'admira, sempre t'admira la vida dels sants, però la de Sant Magí he de dir que d'una manera especial. Fixeu-vos aquest sant del segle III, que era una coreta, que vivia en un santuari i que per la persecució d'aquell temps el van a buscar i el van voler martiritzar. Ell amb quina confiança dona l'exemple de vida i no actua d'una manera agressiva, al contrari. Però, com és propi dels sants, ell va a més. I fixeu-vos que els seus perseguidors que estaven assedegats, ell va ser el qui va fer brollar de les fonts pròpiament de Sant Magí, de Propaganya, va fer brollar aquella aigua precisament amb totes les persones, perquè són germans, perquè són fills de Déu, i fins i tot amb els perseguidors que els va perdonar. Per això és màrtir, per això va ser testimoni. Els va fer brollar aigua, una aigua miraculosa, aigua que va assedegar els mateixos perseguidors. I que bonic que és pensar que aquesta aigua del segle III és la que ens vincula, que vincula Cervera i la vostra festa, precisament doncs amb la festa de Sant Magí, la que celebrem avui aquí, la que vau celebrar ahir amb els portants d'aigua que venien i d'alguna manera enllaçant en la història amb aquella aigua miraculosa. I és aquella aigua la que us arriba a vosaltres i la que d'alguna manera vosaltres també compartiu i la que d'alguna manera fa festa, perquè en aquesta festa de Sant Magí l'aigua és pròpiament protagonista, també podríem dir així, protagonista de la vostra festa. Aquesta aigua que és senyal de què? Senyal de vida. Sempre en totes les cultures l'aigua implica riquesa, implica prosperitat, implica salut. Sense aigua no es podria pas viure. És més, deixeu-m'ho dir-ho també, ara que es parla que a Mart potser hi ha hagut vida, és perquè han trobat aigua. L'aigua sempre ha estat, com no, senyal de vida. I ho és, i d'alguna manera també ho vol simbolitzar en la festa que estem celebrant. Però m'agradaria anar una mica més enllà, perquè aquesta aigua, que és vida per nosaltres, podríem dir-ho així, vida material, vida física, no podríem pas viure sense aigua, no podríem pas regar les plantes que ens alimenten, els sembrats que envolten Cervera, que envolten la Segarra. Nosaltres a Prats de Rei també ens considerem Segarra, ja ens dèiem municipi on cigarrensis, és a dir, dèiem Segarra nosaltres, i també ens considerem d'alguna manera Alta Segarra. Doncs com us deia, aquesta aigua que simbolitza la vida, fixeu-vos que també Jesús l'utilitza, no en aquest evangeli, però al llarg de l'evangeli també parla de l'aigua viva. Si recordeu el passatge de la Samaritana, que diu: tens set, tinc set, vull d'aigua, però Jesús diu: jo et donaré d'aquesta aigua que no s'acaba mai, i de la qual sí que quedaràs assedegat per sempre a les nostres vides. Doncs que bonic el fet que aquesta festa nostra, aquesta festa vostra de Sant Magí, que celebrem avui, que ens remunta al segle III, en aquell miracle de la font, també puguem unir-ho d'alguna manera, simbòlicament també o metafòricament, amb aquesta aigua que brolla
doncs, de Jesucrist mateix i que vol saciar-nos per complet. Doncs aquest sigui l'esperit d'aquesta festa. Que la disfruteu, que d'alguna manera la festa major sempre per un poble, per un barri com és el vostre, sempre significa germanor, significa fraternitat, significa compartir, com el fet de portar l'aigua de tan lluny i compartir-la entre tots els vilatans. Doncs que sigui això, que la pugueu disfrutar bé, que pugui ser moments de felicitat intensa, de felicitat duradera, perquè hi hagi aquesta germanor, sabent també que d'alguna manera és la festa autèntica, també ens la dona el seu sentit. Jesús mateix, ell que ha ressuscitat, que ha vençut la mort, que ha vençut l'egoisme, que ha vençut la injustícia i que ens dona la gràcia per poder viure en pau, viure en serenor, i que ens dona per tant la pau per poder dir, com he dit al principi, viure sense por a allò que pot venir, que poden ser dificultats, com he dit, que poden ser contratemps, però malgrat això, si tenim la confiança plena que Jesús és al nostre costat, no podem tenir por. Doncs que aquest sigui el nostre esperit, i m'agradaria també acabar amb aquesta petició de benedicció i d'intercessió del que és el vostre patró, Sant Magí, que ens presideix avui, doncs que d'alguna manera ell sempre sigui propici a les vostres pregàries, sigui propici a les vostres súpliques, i com molt bé diu en els gotxos que he tingut l'oportunitat de llegir, doncs m'agradaria acabar així, no? Oïu, Sant Magí, el qui en vos confia. Nosaltres confiem en Sant Magí, confiem en Déu, i per això a Sant Magí màrtir gloriós ens adrecem de tot cor avui perquè ens protegeixi, perquè ens empari i perquè sempre ens faci que sigui aquest barri un barri pròsper. Així sigui.